Més de 4.500 propostes educatives estaran disponibles pels alumnes des de l'educació infantil fins al batxillerat i els cicles formatius al proper curs. Les 147 entitats i institucions ciutadanes que les ofereixen les han presentat aquest dilluns als representants dels centres educatius de Barcelona, dintre del programa d'activitats escolars. Bàsicament estava interessat en activitats de natura i he vist que hi ha bastanta oferta i, bueno, he agafat un munt de material que suposo que ens servirà als mestres del cicle per decidir-nos i triar activitats de cara al curs vinent. No, aquí s'ha de venir amb la ment oberta, per veure què hi ha de novetats, de què hi havia, que ens ofereixen nou, les noves possibilitats, I aleshores vas triant tot allò que hi ha, que et sembla bé, no?, per l'escola. La commemoració dels fets del 1714 o la relació entre ciència i art seran dos dels temes estrella de les activitats del curs vinent. El món de la ciència i de l'art són abstractes, però tenen una aplicació molt concreta, no? I jo crec que les escoles de Barcelona han de ser capaços, i els instituts també, han de ser capaços d'incorporar a través dels seus docents l'amor a la ciència i l'art com un element que farà que la qualitat en educació creixi i molt. Tot plegat amb un objectiu ben clar, estimular l'aprenentatge dels estudiants. Això és la clau principal de tot, que a partir dels objectes que tenim al museu puguin fer el clic de trobar aquella curiositat que parlàvem abans, que els permeti motivar-se per trobar el camí de la recerca científica en termes d'educació. Les nostres activitats aquest any el que intentaran és vincular molt l'artesania amb les visites guiades per tot el poble espanyol, no? En general, no? Tant siguin les d'arquitectura, com les d'artesania, com les d'art contemporani. Música, medi ambient, mobilitat, mitjans de comunicació, educació física, salut o la ciutat són només alguns dels àmbits que tractaran les activitats per al curs 2013-2014.